Sant Jordi. El dia no acompanya gaire, però bueno, hem vingut aquí al centre de congressos, doncs aviam a donar un tomet i una mica la tradició de la rosa i el llibre. Està aquí sota, en lloc de sobre la plaça, que no sé, sempre és com més festiu encara, però bé, és un dia bonic. A mi il·lusió perquè és el nostre primer, sobretot. Sí. I bueno, volíem anar a esquiar, però al final hem vingut aquí a les parades. És un dia feliç, podem celebrar, vindre a agafar roses sense mascareta. Per culpa de la pandèmia no podíem, però aquest any fa il·lusió. M'ha comprat un roser, a veure si ens creix i ens viu i floreix ben bonic. I a mi he comprat un llibre d'Andorra amb les rutes, perquè és un boig de la muntanya i aprofitarem, no?, comprar llibres del territori. Aquí podem trobar la rosa tradicional, la vermella, tenim la bandera d'Andorra, tenim una especial que és un homenatge a Ucrània. Són dos per a la dona, una per a la meva filla i una altra per a una nena d'acollida. Abans d'anar a treballar, pues, passo per aquí per portar-li un llibre a cada treballador. Bueno, i a l'home i al fill. S'està animant bastant, ha tardat una miqueta de gent a vindre, normalment venen una miqueta abans, però bé, sembla que s'està animant. És la primera vegada que estic aquí apuntada amb les manualitats i bueno, el temps no acompanya, però esperem que aquí amb el recinte tancat pugui vindre més gent. Clar. Jo crec que sí. Bueno, de fet, ja han anat passant bastantes persones, hi ha gent que ha estat molt matinera, amb la qual cosa, doncs, de moment nosaltres no ens podem queixar i estem molt agraïdes. He comprat una rosa, que és un secret, però és per la meva mare.